Hola, sóc el Marcel Balaguer de Gavà i aquesta és la meva llista de 5 paraules preferides en català. La número 5 de la llista és artell o artells, que en castellà és nudillos. És aquesta part del cos. La paraula número 4 de la meva llista és emmetzinar, en comptes de dir enverinar. El tercer mot de la meva llista és eixerit, sinònim d'astut. El número 2 de la meva llista és aixoplugar, en comptes de cobrir. I la meva paraula preferida, la número 1, és becaina, en comptes de fer la migdiada en català o fer la siesta en castellà. Quines són les teves paraules favorites en català? Pots deixar-me la teva llista als comentaris. A reveure!